Senyor Maragall, d'Esquerra Republicana, Esquerra, com li diria el seu partit que està governant amb Convergència i Unió i que no ha volgut governar amb el govern més popular, més republicà i més d'esquerres que ha tingut aquesta ciutat els darrers 40 anys? Jo això no ho entenc. Però a part d'això, si parlem en concret del tema de la repressió, crec que nosaltres, ambigüetat, tot el contrari. Hem estat ferms en tot moment, sense condicionar mai la nostra fermesa democràtica, mai a cap negociació política. Mai. Mai hem volgut mercadejar i per principis. No només hem estat posicionats, sinó que amb l'1 d'octubre hi hem participat, perquè hem estat a peu de carrer, hem denunciat, hem defensat les escoles, les nostres escoles, que són de tots i totes nosaltres, no són d'un partit o d'un altre. L'1 d'octubre és de la gent, és precisament una de les grans experiències de mobilització democràtica que hem tingut a la ciutat i al país en les darreres dècades. Té un valor importantíssim, la defensa del dret al vot pacífica, democràtica, transversal, que ha reunit a tantíssima diversitat, no?, al voltant de la defensa de drets fonamentals. I precisament jo crec que aquest tresor de mobilització democràtica, el que els partits d'esquerres han de fer és cuidar-lo i cuidar, no?, aquesta capacitat de radicalitat democràtica transversal que va unir a tanta gent diversa i que ens vam trobar a les escoles, famílies, veïns i veïnes, gent de totes les edats, per defensar el dret al vot més enllà del que pensés cadascun de nosaltres sobre la independència. I jo no crec que sigui el paper d'una formació d'esquerres utilitzar una cosa que és patrimoni de tothom que hi va participar, com l'1 d'octubre. No crec que això s'hagi d'utilitzar després per intentar provocar baralles entre partits d'esquerres. Crec que és l'últim que necessita ara mateix aquest país.